farem la sessió dedicada als homes que avui estan a les vacances. Almenys el Brenner és a Cartagena. L'embarbussament més típic en català és 16, i a més ens serveix per practicar, 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. A veure. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Fetge d'un penjat. 16 jutges 16, mira, a poc, eh? El 16. fetge és el hígado. Fetge, sí. Llavors tens 16, 16, aquí es van pronunciant les Z, I la G, però la G és fàcil. 16 jutges, a veure com ho dieu, 16 jutges, jutges molt bé, d'un jutjat, molt bé, mengen fetge d'un penjat. Què significa això? 16 jueces de un juzgado comen hígado de un colgado. Sí, d'un colgado, d'un ahorcado, ahorcat, penjat. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Ara, vosaltres. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Bé, molt bé. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. D'un jutjat. Però és millor a poc, primer 16 jutges mengen fetge d'un penjat. Molt bé. Clar, i tu com que ets català occidental, allà seria 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Però 16 jo... jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Molt bé. 16 jutges d'un jutjat mengen fetge d'un penjat. Llavors aquí, això està dedicat també a la teva filla. Aquí anirem veient botigues. Aquesta comença amb P. Ai, no em deixa fer les línies. Bueno, posaré aquí la P, aquí la A, Digueu lletres, va. Hòstia, això és molt difícil, així. Pastisseria. Està costant molt. És que la funció, a la pissarra del text no funciona com el... Heu de dir lletres. Però espera, a veure si puc fer més bé. Comença amb P. Què és pasteleria, mami? A veure... No em deixa. Horrorós. Compartiré una... Sabeu què? Així no em serveix gaire, La pissarra per fer aquest joc no em serveix gaire. Ho intentaré així. Va. Una lletra, una altra. Una altra. Digueu. La R. La R. Molt bé. Molt important. A veure si ara em deixa. Si no faré ja diferent, però de moment aquesta fa així. Molt bona aquesta, la S. La E. També hi ha... Ai, aquí també hi ha una S, La E també, sí. És perruqueria. Molt bé, ostres, que fàcil. Que ràpida. Sí. Perruqueria, sí. Molt ràpid. Jo crec que deixo la pissarra aquesta perquè
Em funciona millor el partir la pantalla o el Paint, qualsevol cosa. Espera, el Paint. La Am, Katy més, a molta veure, activa, rapidíssim. com? Rapidíssima, molt activa, Katy, la Sí, Katy. la Cati ha estat primera, eh? M'he endevinat aquesta. Ha guanyat la Cati. Bueno, però no siguem tan Mm. competitius. A veure, aquí, s'obre o no s'obre? Ah, sí, s'ha obert. Vinga, ara fem zoom. Ja? Crec que sí. Ja ho veieu? No, està Encara carregant. no, Encara no. Ara, ara sí. Mhm. ara sí. Ara ja podré fer-ho més bé. Un rotllo. Però bueno, ho faré així. Vinga, digueu. Espereu, posaré aquí la... Ara Esa- aquí no us puc... Espereu, encara no us he posat res. Aquí. Sí, sí. Volia dir que continuem amb botigues. Sí, tots són botigues, sí. Mm, Botigues. Vinga, digueu. Potser m'he equivocat, però va, ho arreglaré. Ah, Ara sí és pastisseria. Com t'ho diria? Ta-txan! Molt bé, molt bé. Continua. La lletra E, La E? la E. Molt bé. Sí. La La, R. La E ja està. La R. Molt bé. Eh, Aquesta estava clara, aquesta R estava. Després hi ha una ajá. altra lletra que també és molt clara. la I. Ahí, molt bé. I. Al final és fàcil, eh? Ai, us podria posar els noms de les lletres. Um, va, fem un petit parèntesi i anem veient els noms de les lletres, d'acord? M'ajudeu? Algunes ja les sabeu, no? A, B. B, B alta, eh? B ah, alta. B C, curta. no, C. D, ajudeu, va. D, F. F, E, F, sí. ho diem així obert. E. A, I, B, C, D, G. C, G, Ai, m'he despistat, eh? He posat tu aquí. E, F, E, F, E. G, G, G. G, H, H. H, I, I, molt bé. J, J, molt bé. eh, K, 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 sí, L, molt bé, molt bé. doble L, no, Ah, sí, no la sabem dir, no? J. oh, La L geminada, però va. J, L, K, L, clar, sí, diguem L geminada, va, està bé. Que més a Mallorca diuen L, L geminada. Geminada. M, L M, geminada crec que és amb dues M's. No, no em sona. Ho revisaré. M, M. N. N, N,
Eh, uy, O, O, molt sí, bé. P, P. P, Q, U, R, E- R, S, S. doble S, doble S. Clar, perquè si T, no diries S. Que, com que Ah, són dues S, dius S. S. Ya. P, T, E, U, U. U, Vale, B. Y. aquí toca No, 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 todavía. B. X. X, Ah, Y, B. X també es pot dir xeix, Xeix. ah, Pero Shesh. me falta X, la B. Y. La Y, Tens raó. P, U, perdó. B. la V B, baixa, B baixa, B X, baixa Y, Z. y Z. baixa, Mm, X, B Y baixa, y Z. I Z, B Y perfecte. Z. Ujú. Llavors aquí no la poso com a lletra, però que és molt important, de pronunciar, és la ella. ¿Verdad? ella. Ell, La ella. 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 Ell va dir ella. Va dir ella. Ell va dir ell. Él va a decir él. Él. Ell va dir ell. Él. Él. Ujú. Vinga, ara ja que teniu els noms de les lletres, ara Eh, la T. la T, P, d'acord. Mm. Uy, peixería. Ah, no. No, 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 no. Ah, ai, Mm, ai, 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 ai. ens va penjat. No, no, quasi, quasi. Ai, és veritat, no us podia haver... Sí. Bueno, seré dolent, seré dolent. Eh, Seré la A. dolent. Sí, ja una. quasi, Uf, ja ho la N. teniu, ja ho teniu. No. Ja ho P. teniu. Estaves molt bé, Cati. No, pero Quasi, només et faltava una lletra, estaves bé. La peixatería. X. No. La X. Peixateria, sí, de peix. Ya. Ah, no La es I, peixería, es peixatería. sí. Ah, La Oh, X, faltava mira. la X. O xeix, Mm, peixatería ha sido, pues. Peixateria, sí, sí, sí. Peixatería. Ya no me acordaba. Pensé que era peixería. No, peixateria de peix, peixateria. I també tenim el mercat del peix, ¿Es diu X o o xeix, 6? també, xeix, Xeix. xeix, 6. Peixatería. peixateria, sí, sí, sí. 6. A veure, un altre. Um, A ver, anem aquí. B baixa. Peixatería. A veure aquesta que pot ser... Va, comença amb B. Amb C. Elefantería. M'està No, costant, botiga. Elefanteria, no. Ay, no, pero esa no. Estaba chocando. Eh, eh, Ya la creo que sé qué es. Què és? Què creus que és? Estanc. Molt bé. Collons, uf, quina gràcia. Bastant. tío, volver. Què s'hi ven en un estanc? Llaunas, oil,
Vi. Ah, No, ¿no? saps què s'hi ven? Un estanc? Tabac? Ah, Tabac? Oh, Tu estaves pensant en una bodega. tota la meva sí, vida he viscut enganyada. Un Encara quan estanc... vivia allà creia que l'estanc era aquestes bodegues que venen eh, alcohol o No, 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 no. eh, fruits, ¿cómo se dice frutos secos? Fruits secs. Fruit secs. Sí, sí. Tabac, només tabac. Tabac, segells i després també altres coses, no? Una mica tenen de tot, no? Hi ha coses de papereria, també, Mm, ujú, sí? vaya. Pues, jo què sé, no? Si busques bolígrafs, busques... I tenen... Però el que no pot faltar en un estanc és tabac i segells. Segells es los Que- fósforos. No, segells és per enviar cartes. Ah, los Un segell. sellos. Sí. Ah, Ah, ya. Y Llavors, fósforos? portaven la bandera espanyola, segells, que hi havia segells. tabaqueria espanyola, que era tabac que venia de Cuba, Y segells. i era una empresa estatal. Bueno, era, Oh, no sabía. sí. Això Llavors, sí que no sabía. a la bandera espanyola a vegades se li diu l'estanquera, Mm, perquè és la que portaven els estancs. vaya. Ah, Guau. molt bé, a veure. I com es diu fósforos? Ah, llumins. Són, Llumi. Llumins. sí, un llumí, Mm, llumins. També és molt comú dir-ne misto. Listo. Misto. listo. Va, un altre, va. Tararara. Tinc sento la festa al carrer. Està la música jugant a vòlei. Digueu, digueu. Aquí ho he fet a ull, eh? Potser he posat alguna lletra de més. Eh, la A. Molt bé, molt bé. La R. La R. Ja, Sí. molt bé, La N. molt bé, ja ho teniu, no? Carnicería. No, no, Carnicería, digueu sí. les lletres, però digueu les lletres. Ah, La I. Ahí, sí, dues is. la C. Mm-mm. ¿No? Oh, No. Carnicería. La R. Ai, sí, faltava una R, sí, faltava una R. Sí. La E. Està costant. La E, sí. ajá. Està bé, però... La C. No, no, la C no. Ah, Ja està, no. no tot. Carnicería. Què pot ser? Va, va, us... La C La trincada S, no pot ser. Esta. No. Es la con S. esa. Ah, con doble. Ah, Ya tú. Carnisseria. Mira, és una excepció, perquè normalment per fer el so S sorda davant de E és més normal la C. ya, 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 Però a ya. vegades sí que posem també dues S's. Per exemple, necessito, necessitat. És C i dues S's. Mm. Va, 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 va. Co- ¿Cómo es? És Digo, ¿dobla o doble? ¿Dobla esa o doble. doble? Dobla. És que jo diria doble, però allà on tu vius direm doble. Doble.
Sí, Eh? ya, I a doble. Tortosa també. I a Mm, Lleida també. No diríem pas doble. sí. Ja ho veieu, eh? Tot és ia, eh? Bé, després tenim algunes excepcions, podem tenir Sí. charcuteria. Què és una charcuteria? Donde venden los embutidos, ¿no? Els embotits, sí, formatge, dia. Formachería, A veure, digueu-me'n més. Fruiteria. Aquí n'hi frutería, ha alguna que és Frutería, diferent, sí. verdulería, Fruiteria, verduleria, pastisseria, pastiscería, verdurería, ya, pasticería, pastiscería. mm, verduleria, molt bé, fruiteria, eh? És molt típic això, però en canvi, per exemple, què és? Què és un forn o una fleca? horn es horno, ¿no? No. Sí, és on es ven el pa. Ajá. Ajá. Tens el quiosc, El papereria, kiosco, Mm, la papelería, el um, kiosco, la chuchería, vaya, xurreria. la churrería y la churrería. chuchería, ¿no? Les I xutxes, on venen els dolços pels els nens, com es diuen? dolços. Els dolços. És que xutxeria és un castellanisme, però es diu molt. Però Ah, els dolços, no? dolcería. Sí. Dulcería. No ho sé, no em sona tampoc. Podria ser, eh? Xocolateria, no em sona. I després tenim colmados. Els colmados són una mica típics a Barcelona, no sé si en altres bandes. ¿El qué? Colmados, que tenen bastant de tot i tenen coses d'importació. Així. Els Tens una colmats. drogueria on es venen drogues per, no per drogar-se, sinó Els dolors. per netejar, per exemple, la casa, etc. Y Super, marisquería con... sí, supermercat. Per això normalment el marisc el trobes en una peixateria. És que ara hi ha botigues més especialitzades que abans. Ah, peixatería, sí, sí, ya. També Em, tens, Cristian, llavors la drogueria és coses per netejar. per exemple, sí, perquè són amb químics i tot això, no? I la farmàcia? Ah, Farmàcia és farmàcia. ya, ya, Després ya. tenim, per exemple, botiga, eh? Botigues en general. Llavors, pots tenir una botiga de roba, jo què sé. Claro, pero O també pots tenir modisteria. sabatería. Sí, però Sabatería, tabaqueria hi ha un estanc, trobes el tabac. Tens el modista... Va, tens oficis així. bodega de ropa. Sí. A veure... Va, revisem el deute. Al deure. Ah, Ho he pogut fer, eh? Això queda gravat, ho estic gravant, després ho posaré. ah, ya. Gracias. Sí. Però bueno, la veritat és Colmados. que els noms de les lletres està bé que el tingueu. A a veure... La- ¿Cómo era? Peixería. Deixateria. Peixatería. La Peixatería. perruqueria, jo recordo que amb molts equatorians, jo que Sí. estava en grups de migrants equatorians, a vegades quan començaven a arribar, Sí. sempre comentaven que és un nom que els confonia, Sí, perquè pensaven que era una botiga de gossos. sí, de peluquería de perros, decía mi padre. Veus? Al teu pare li passava, veus? Sí, mol. A mí me ha pasado una cosa el otro día. Vi la botiga de Sara y ponía Posava... Sara, Sí, usaba, sí. Sí. usaba Sara, Sara Oma. He pensado que es roba de Omas y era y Sara Home. Home, en anglès, i tu, clar, pensaves que era en català. I hagués estat Sí. bé que fos en català. Ay, madre mía.
Ai, mare meva. No prestigi. Mare meva, sí. Molt bé. A veure, posem aquí l'exercici. A veure. Ja, llavors, aquest exercici era... Sí, sí, interessant. No? Sí, perquè això el pronom en potser no era tan fàcil, no? Si teniu dubtes, hi dieu, eh? Ujú. Sí. Bé. No, però ara ja farem compres i més compres, eh? Aquí, pissarra. Ja m'hi estic. Doncs, Cati, ja t'avanço que el sopar de Nadal serà el 19 de desembre. No és tan bona data. El 19 de desembre, què és, dissabte? Divendres. Ai, no, perquè divendres no puc. Tinc classes d'anglès a les Ah, 9. a veure si serà que són dies que tothom ja té coses. Una I mica volem fer el tió... complicat aquestes Haurem de fer una dates. enquesta. Ai, a més avui volem fer una mica de recepta. No? Molt bé. Es compra. Ah, omple els espais buits amb quan, quants, quantes, i amb el verb voler, segons convingui, i contesta les preguntes. Vinga, va. De carn, Quant de carn? Quan, Quant de carn en vol? quan de carn, quan en vol, tinc jo. quasi, sí, sí, però mira, però aquí hagués hagut de posar una coma ben forta, ben gran. És una pausa, aquesta és molt important. De carn, Ah, jo l'he perquè posat En justament primer. vol. Ujú. de carn, però la carn és femenina, no? Llavors no és quan, Posat és Quanta? Ajá. quanta, però aquí hi ha un error, Però jo havia posat quant de carn, perquè diu de després, Però això Ah, és yo, igual. o Aquí no? faltava, hi havia un error molt greu. Quanta? ah, yo puse quant. Sí, Jo també. sempre ha de concordar com que és la carn, però aquí us he enganyat perquè faltava aquesta paraula. O sigui, Ya. Cristian, de carn, però si diu de carn, també posem quanta? Quanta de sí, carn? no, no fa falta perquè és de quan, mira, quanta En bol. en vol? Ah, Ujú. ya entendí, ya entendí, ya entendí. Perquè l'en, l'en, Sí, a què reemplaça? sustituye a de carn. De carn. Pero, ok, És, ok. és redundant, però és una construcció molt catalana, molt típic. De carn, quanta en vol? Mm. O sigui, Mm, t'explica el que està reemplaçant-se, el que sí, sí, s'està sí, sí, sí. substituint. Pero entonces es usual repetirlo. Sí, és una forma d'emfatitzar, no? De carn, comences Mm. Ya. Ah, ya entendí, ya enfocant, entendí. enfocant l'atenció sobre la carn. De carn, De carn, quanta en vol? ¿Cuánto en bol? ¿cuánto en bol? Sí. Ya entendí, ok. En bol, mich kilo. En bull, en bull? En bull, mich En Sí, bol, kilo. en mil bull mig kilos. quilo. En bull. En bull mig quilo. De què? De carn, En bull mig quilo. Ujú. En bull. En quin canvi era més fàcil? Va, següent. ¿Cuántos ¿Cuán- melones? Bols. Molt bé. Quants melons vols? Ara aquesta tu, Cati, quants melons vols? ¿Cuántos melones sols? T'ha passat aquí, no sé per què Raïm, ¿cuántos en bol? Sí, està bé, està bé. L'únic que no sé per què, se m'ha anat Mm. la pissarra. Continua dient, de raïm, quants en vols? ¿Cuántos en Però bol? però no diria, com que és el raïm,
El raïm, sabeu què és el raïm? Son Yo tinc Quan? quant en vol, tinc, Quan en vols? sí. Sí, està bé. Però tampoc em sonaria malament quants. El que passa és que aquí el que passa és que en castellà es parla, la uva és Ajá, només una uva. Però una. quan nosaltres diem raïm en català, Raïm. pensem en molts grans El de raïm. racimo. Exacte. Mm. Pero podría ser ¿cuántos racimos quieres? No quiere No, que. però no. Diem així, de raïm, quan en vols? Ah, entonces no. I va a pes. En bol. Mm. Él, porque es él, Juan en bol. D'acord. Quan en vol. Mhm. Quan en vol, eh? De raïm, quan en vol? Perquè tu no diràs dos raïms. No dius dos raïms. 2 quilos. I el raïm, a quan va el raïm? Ya, Va sí. això no ho vam dir l'altre dia, eh? Va a 3 euros al quilo. Estaria bastant barat, crec que. No tinc ni idea dels preus. Sí. 5 euros al quilo. Hay un Juan en bol. Quan en vol. Vinga, va, aquesta tu, Lígia. Quantes peres voleu? Quantes Perfecte. peres voleu? Sí, a l'oriental seria quantes peres voleu. A Mhm. l'occidental, quantes peres voleu? Espera. Voleu? ¿Cuántas peras voleu? Ah, aquest D s'obre una mica. Vinga, tu, Cati. ¿Cuántos talls de pernil vol? Uns talls de pernil. Oh, okay. Aquí, va, aquesta. Quants Posa detalls? Eh, ¿Cuántos detalls. talls? Sí, detalls. a mi Ah, no eh, compliquem. no. Quants talls de Quants pernil talls? vol? Sí. Posa els les segons convingui. Ja. I contesta les preguntes. ¿Cómo Aquí el tenim vol? com el vol. Heu de pensar, com que és el bistec, és com el vol. Com el vol? Cuit, Mhm. com el vol. Com el vol, en vol, El bull, en bull. quasi diries directament, com el vol, cru. Com el vol, El bull mira, cru. el bull, en tot cas seria el bull, si ho repetim, El però és quasi bull, més normal directe. Com el vol? el bull. Fet o poc fet? Poc El fet. bull molt fet. Molt fet, a l'equatoriana. Ajá. Sí. I aquí tenim, en canvi, la fruita. Mm. Com faríem Com amb la la fruita? vol, Com la vol, eh? com la Vinga, va, vol, ràpid. El vi, ¿Cómo el Cati, vol? com el com, vol, molt bé. El pastís, com el vol, aquí sí, us hagués hagut de donar la pista de posar l'article, no? Els préssecs, sabeu què són préssecs? Sí, son estos. mm, Duraznos, eh? Sí, es. Ajá. ah, ¿Y Ui, hi cómo ha uns el vol? préssecs, com els vol? com Les els vol, taronges, com les vol, Ujú. com les vol, molt bé. Les prunes, ¿Cómo les vol? vol. la partida. Te la saps aquesta? Cati, no te la saps? ¿De Una las cançó prunas? típica. Ah, La sí, lluna, la las pruna. prunas, las La prunas. lluna, la pruna, Ajá. vestida de dol. Cuando era petita le Que la enseñaban a la cantaven escuela. a l'escola, Vaja. clar. Sí, Ton pare la crida, sa mare no ho vol. no me recuerdo tota, pero Són me mig recuerdo màgiques, aquestes del cançons. ritmo. Sí. La Poses lluna. gens de o cap, segons Cap. convingui. Gens o cap.
Ai, no sé què ha sortit aquí, quin missatge. No, no vull sortir del lloc web. Cancel això. No tinc cap germà ni cap germana. Perfecte, continuem, va. No tenen gens cafè. Gens de cafè. Gens de cafè, sí. Perfecte, sí, sí, no, no, Gens està de bé. cafè. No, per això són els No exercicis. tinc cap tovalló. Sabeu què és un tovalló? La toalla. Tu. No, un tovalló és a la taula, el tovalló. Ah, el mantel. Ah, como No, la les servilleta. estovalles és el mantel. El tovalló és Ah, una servilleta. Ah, y las toallas de la ducha. Tovalloles. Ah, tovallola, sí. mm, Mhm. ¿Y el mantel cómo era? Ah, són les estovalles. Las toallas. Les estovalles, uh, els tovallons, perquè és una mica petit, ho veieu, una mica petit. Tovalló. M'he equivocat, no he teclejat bé. Toallas y el tovallón. I en Tovallons. canvi ¿Y és los diferent. individuales? Les estovalles. Això no és igual, és diferent. És Las tovallolas. tovalloles. Tovallolas. Individual és, vols dir, els estalvis. Tal vez. Canvia molt aquest vocabulari. Hi ha alguns falsos amics, com a la vida. Sí. Els estalvis. Sí, Ah, els Tovallolas. estalvis. Pues sí que me confundí, yo pensé que era eso. Tovallolas. Mhm. I que això està és els apunts, eh? Vinga, perfecte, va. No tovallons. tinc cap tovalló, eh? No té No té gens d'oli? d'oli, eh? Intenta junt. Oli. Sí, No sí, té junt. gens d'oli. Mm, Molt bé. d'oli. Perfecte, molt bé. No teniu ampolla de vi? Cap ampolla de vi. No Ampolla de teniu vi. cap ampolla de vi? Ampolla de vi, ampolla de vi. Vaig a la mar, vols venir amb mi? Mm, Una cançó de mariners que ens ensenyaven de petits. No sé, aquestes de nens, també. de Però no és mariners. tant de nens. No sé si és... Ah, Mireu, va. Amb això, ara anirem aquí. Anirem a... Veurem unes làmines que estan molt bé i us poden servir. Són aquestes. I ara practicarem una mica gens d'oli. Ja. làmines Viure a Catalunya. Els- Ara, jo, Cati, tinc el luxe, superluxe, que amb el projecte aquest de Casals en xarxa estem col·laborant amb animadors infantils històrics de Catalunya. Qué bello. És Ai, impressionant. que bonito. Són persones que jo, quan era petit, feien, anaven a les escoles, cantaven aquestes cançons, però el català encara no podia ensenyar-se a les escoles públiques, encara era al final del franquisme. Ah, I als inicis, quan es va morir Franco, encara. Doncs van fer molta feina. Bé, anem al mercat, al supermercat. Va, làmina amb text. Llavors això ho podeu trobar, eh? Aquestes làmines de vocabulari. La posarem una mica més gran. Al supermercado. Y al mercado. A veure si la puc fer més gran. ah. Puta, no veo. Aquí, sí, sí. Mm. Els congelats. Els tomàquets, els bolets. Bolets. Els bolets. Ai, sí, sí, sí. El enciamsa, las lechugas. Lechugas. Bolets. Els bolets que son los mushrooms. Mushrooms. Exacte. Saites, eh? Els bolets, eh? Els bolets. Els Espaguetis. albergines. Espaguetis. Albergines. Albergínies, sí, sí, sí. Albergines. ¿Cómo son en español las? Yes. Berenjenes.
Las En català són berenjenas, albergínies. Clar, ara ja estem en època de bolets, eh? las És molt mongetas. típic a Catalunya anar a buscar, o en algunes parts diuen a caçar bolets. Sí, Hi ha sí. molts plats amb bolets. Sí, però les Quan era persones... la... Ay, perdón. Quan Parla, era parla, la, i ja... Parla. Amb la pandèmia, quan era la pandèmia, no sabia què fer a casa sí, i em vaig posar a criar sí. a casa meva els bolets, però els que fan riure, aquests que són verds. Ostres! I va Ai, ser ai, ai. molt interessant, va ser molt interessant, perquè jo volia algú que sàpiga molt de bolets i va ser molt interessant també perquè vaig trobar un senyor català que sabia molt de bolets i I em vivia va aquí? donar no, a Catalunya. Però em va donar un petit curs de tots els bolets que hi havia allà i va ser molt, molt interessant com Ostres! s'ha de triar. I també dels Però és hilarants. difícil, és difícil, és molt difícil. I Mm. tu reies amb aquests bolets o què? Després vaig crear, va ser molt interessant, però eh, no sé, jo penso que és amb cadascú. I els que jo vaig criar, algunes persones deien que són forts i que tu veus coses i així, però jo vaig prendre un i no em va No et va fer fer res. molt. No, Mm. però va ser molt difícil criar-los perquè tenies que tenir les espores i després havies d'hidratar les espores. És un És procés, complicat. Sí, sí, sí. sí. Vinga, fem aquí ara... A veure, qui és la botiguera? Anem practicant. I qui Jo és sóc la botiguera. Les Perquè albe- sóc molt bona venedora. les monguetes. les Monguetes. mongetes, els Monguetes. pebrots, les albergínies... Ah, Monguetes. bon dia. Bon dia, què vol? Bon dia. A quan van els enciams, sisplau? Els enciams, mira que els hem produït a casa i són hidropònics i estan molt bé de preu. Només 2 euros per 3 enciams. Ah, Ah, és molt barat. Sí, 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 està molt bé. I porten químics o no? No, t'he dit que són hidropònics els criem a casa. Llavors, Els cultiveu a casa, sí. els cultivem a casa. Mhm. A casa, molt bé. Doncs, ostres, doncs sí, està molt bé. Doncs posa'm tres enciams, està bé. Tres Els 2 euros. I Eh, ara que faràs l'amanida, necessitaràs també els tomàquets, no? Sí, són tomàquets per amanir, aquests? Clar, sí, sí, sí. Mhm, sí. A quan van els tomàquets? Els tomàquets valen Sí, un quilo per 3 euros. van a 3 euros al quilo. A Van a 3 3 euros euros el al quilo. quilo. Ai, que barat. També són cultiu hidropònic? Aquest no és hidropònic perquè el tomàquet no es pot cultivar hidropònicament, però Ah, sí que hi tenim un invernader, no sé si se dice així, un hivernacle, sí. un hivernacle i És que sóc ahí sí professor de que... català, saps? mm. Moltes gràcies per l'ajuda. Un hivernacle i Sí, ahí els cultivem sense químics, només sí. fet a mà. Els fertilitzants fets a casa. Ostres, quina feinada, però guanyeu molt barata la vostra feina. Sí, Ah, sí, és que ah, pensem molt en les famílies catalanes. ai, que maques. Doncs vinga, va, doncs posa'm 2 quilos de tomàquets
¿Sabes? Posen... Sí, i també, ostres, aquestes albergínies es veuen molt bé, també. I, Sí, que, siempre que veus la pell de las verduras molt brillant és perquè són orgàniques. Tot el que veus aquí, nosaltres el cultivem a casa. Les albergínies també les hem cultivat, però a fora, no a oh, l'hivernacle. no a l'hivernacle, eh? Ujú. Però són brillants, però jo sé que a vegades són brillants perquè hi posen químics, també. Sí, posan una cera al supermercat, pero si tú las tocas y sents como como la cera de las velas, no creo que se diga De velas, les espelmes. de las espelmas, es que y le han posat alguna cosa. Pero toca las mevas y veuràs com no té res, és només de la pell. Ah, a veure. Sí, sí, sí. I com les vens? No estan per l'amanida. A mi m'agraden molt les albergínies. Les Aquestes, rebossades queden molt bé. com les veus molt Sí. grans, estan la unitat, una Cadascuna? unitat, cadascuna per Sí. 1 euro. Aquí són una mica més cares, eh? Però bé, una albergínia, doncs està bé que cobreu. I per l'amanida sí que em fan falta alls, eh? Ay, Uh, sí, ahí sí. sabes. Tenen com quatre cabeces d'all. Però vols les cabeces d'aquests alls perquè aquí a baix en tinc uns que estan pelats. Si vols Ah, et podria ja donar una estan bossa pelats. Ah, molt bé, sí, perfecte. de Sí, sí, alls pelats. Sí? d'acord. Sí, sí. Ok, I et també donaré després necessito cebes. cebes. En De, tinc en, d'aquesta color blanca i en tinc també vermella. Quina vols? en tens de blanques i de vermelles. Sí, en Ja, tinc de blanques i de ja vermelles. saps que sóc professor de català. Sí, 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 És un defecte professional. Sí, sí. de blancas Ah, y de vermellas. um, doncs sí, però que ets d'Equador? Sí, soc ecuatoriana. Ah, clar, perquè no es parla, però també és catalana, eh? Una mica tinc al cor també català. Es nota, sí, sí, sí. Um, clar, a Catalunya no sé com ho diem. Això veu, soc professor de català, però no sé com es diuen els diferents tipus de cebes. Sí que tenim ah, tenim les cebetes per fer calçotades, Les cebes. Però, però, però les altres, però no, les no sé cebetes els per noms. fer calçotades són les llargues. Sí, són les llargues. Però no, no, ara per amanida, Mhm. mira, està bé Són les la llargues. ceba blanca, està bé. No, I, et poso 2 quilos, està bé? sí, està bé, 2 quilos. Quan és tot? Alguna cosa més? Són 2, 3, 4, 5, 6, com 6 euros. Ah, sí, m'has fet descompte, no? 5 euros, va, va. Sí, No, no, 6 sí, euros està bé, és orgànic. perquè a més ets professor de català i sempre que vinguis Està bé. m'agradaria que m'ajudis. Ah, que bé. Tens ous, per cert? Tens ous? Sí, però aquests ous són molt cars, perquè són Ah. ous de gallines felices i tu saps que aquestes és molt car tenir-les, Són però és un ou molt bo. Si vols, t'ofereixo 12 ous per 6 euros. una dotzena per 6 euros. Una dotzena, una Va, dotzena. vinga, va, com que ets així simpàtica, està bé, sí, sí. Llavors et poso els ous també, Posa'm una dotzena d'ous, una dotzena d'ous. una dotzena d'ous. Perquè a més són gallines felices. Sí, son gallinas felices. Pastan i tot, i mantenir-les és molt car, i és només... I ja veuràs quan obris l'ou, veuràs com el color canvia molt. Mhm. Està bé, ostres. Va, i són de gallines felices equatorianes o...? No, ara estem aquí.
Ara vivim aquí a Catalunya, ens hem adaptat al clima i amb els nostres coneixements ara cultivem a Catalunya. Ah, molt bé. Doncs res, molt de gust. Sí, molt de Així gust també. són, Moltes són gràcies. 18, 18 Que euros, tornis, eh? que tornis, si us plau. Aquí tinc un bitllet de 20 euros. 20 euros. I Tens era canvi? com, quan era? 12. 18. Sí, sí, tinc. 12 Sí, i 6, 18. 18, sí. Sí, Tens sí que en canvi? tinc 2 euros. Sí que en tinc. Et donaré. Tens 2 euros. Està bé. Molt bé, doncs. Gràcies, eh? Adéu. Gràcies Adéu. també. Adeu. Ja tornaré, Adeu-siau. eh? Sí, sí. Quan hi ha mercat? Quan hi ha mercat? Quins dies? 15 días. 15 dies. I ha marcat tots els dijous i els diumenges, al Ah, matí. està. Sempre al matí Matí. perquè tenim tot fresquet. Perfecte. Doncs ja ens veurem, eh? Ja ens Adéu. veurem. Sí, sí, sí. Bueno, Thank you so Ah, i much. aquesta noia que està esperant fa molta estona perquè ens estem xafant. Sí, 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 la vista. Ah, ¿Cómo era? Qui va després? Qui va? ¿Cómo era? Sí, aquí és ara. Qui és ara? Qui és ara? Ujú. hola, yo. Am, bon dia, tens pebrots verds? Hola, bonica. Mira que no tinc pebrots verds ara perquè només hem cultivat pebrots vermells. Sembla que aquí a Catalunya els agrada més els vermells. Nosaltres, com som de fora, utilitzem més els verds, però et recomano que provis. Ya, he de necesitar Ah, prebots verds y vermels també. vermells. Eh, Estava aquí, sóc vermell. el professor de català. Mira, són Ah, molt de gust, moltes gràcies. vermells. I els prebots vermells, quan val? Doncs mira, els pebrots vermells és 1 quilo, no, com era? 1 quilo per 1 euro, perdó. Ah, ah, estan a 1 euro el quilo. A Ah, 1 euro el kilo, es al revés, ya, a 1 euro el kilo. euro el kilo. Este, està molt bé el preu. Eh, en bols, 2 quilos, sisplau. Està Vull. bé, És que perdona, és que estic Ajá, de forma, efecte ajá. de forma professional. Vull, ha de dir vull. Ah, ja. Vull, Molt bé, ho he dit molt bé, sí, sí. ajá. En bol, 2 quilos, sisplau. Perfecte, ho he dit molt bé el pronomen. Sí, en vull Ja. 2 quilos. en En bull. vull 2 quilos. Està bé, et posaré 2 quilos. Alguna cosa més? Sí, els alls, Sí, eh, Alls, els quant alls. costa el alls? sí que en tinc d'alls, però digueu-me, vols alls, cap d'alls com aquests, amb pell, o vols sense pell? Perquè en Voldria pèls. Tens pèls? pelats, Pelats. Pelats o pelats? pèls? Pelats. Sí, sí que en tinc pelats. Tinc bosses, petites bosses, una bossa per 1 euro. I els alls en vols, té diferència de preu? Ah, Si vols, els pelats són una miqueta més cars perquè ja he fet el treball, però si vols, també ja. pots comprar els que tenen pell I, encara. i, quant costen els alls en vols? Mm, O En, sense pèl? amb pell. Doncs mira, aquest alls és 4 caps. No, otra vez. Aquest es És diu cabezas. Sí, a cabezas. Ya. Ah, sí, que és un que ara ja ho buscaré. Eh? 4 cabezas d'all, però crec que Quatre sí. cabezas d'all et costa 1 euro. Que ah, barat sí, tot. millor, millor. Sí, prefereixo les 4 cabezas amb pèl. Ok,
Ok, Sí, et posaré també. Llavors et posaré també. sí. Veig que tens patates també. Sí, Eh, tinc de patates. on són aquestes patates? Són, tot el que veus aquí és cultivat aquí a Catalunya, però com que hi ha molt tipus de patates al nostre fora, doncs aquí canvia una miqueta. Només tenim aquest tipus de patata i és com per fer fregides. Prefer fregides. Per, Ajá. per fer les fregides, no? Sí, sí, Per sí. Ah, fer-les per fregides, les per fer-les fregides. Ah, fregides. ya, ya, ya. ¿Y cuán costa el kilo? El quilo d'aquestes et costa 2 euros. 2 euros. Molt car, no? Pot ser mig quilo? A Sí, mig quilo? sí que pot ser. Et poso mig quilo, llavors. Sí, d'acord, mig quilo, sisplau. A També veure. patates. I crec que és tot. Em, Llavors l'all, les patates i els pebrots. Estàs sí, segura que no necessites alguna altra cosa més? Tot el que eh, veus aquí és este orgànic. mes. Ya. Ujú. T'estaries Este, cuidant tu i la teva família, perquè no utilitzem químics en les nostres verdures. quina vendedora eres, Katy. Els enciams també tenen bona Sí que pinta. és molt Quan venedora, sí. costen els enciams? Sí. Doncs mira, els enciams ara estan d'oferta. Si vols emportar-te 3 enciams, et dono per 2 euros. Perquè hi hem cultivat i Déu ha sigut molt bo i ens ha donat moltíssims. Llavors, si t'agrada, t'emportes 3 enciams. Sí, sí, està bé, està bé. Molt Vull bé, les tres enciams també. perfecte. Llavors Mm. seria 2 euros dels Mm. enciams, més 1 euro de les patates, més 1 euro dels pebrots, serien 4 euros. I et falta els I salts. més un Els euro dels salts. enciams, dels alls, i és 5 euros. 5 euros, sisplau. Ah, d'acord. Tinc justo un billete. Un bitllet. Tens Un bitllet. just un bitllet. Sí, Perfecte, dóname. Dóna'me'l. aquí Perfecte. está. Moltes gràcies, que tornis aviat. Gràcies. Adéu-siau. Adeu, adeu. Molt bé, Gràcies. bé, molt bé. Va, va, ara canviem els papers, va. Ujú. Ara tu, Lígia, tens Ja. aquesta Andrés. parada Piteria. i la Cati és la compradora. Ui, jo soc una compradora molt, molt pesada, eh? Te preguntaré molt. Compre, compre fruitas, compre. Estarà bé veure't amb els dos papers i també Lígia. També. Uy, yo soy pésima per No, vender, segur que no. però, però vaig intentar, Ho intentaré, ho intentaré. intentaré. Eh, compre fruita fresca. Oh, hola, bon dia. Hola, bon dia. Com, Hola, bon dia. Mira que he vist aquestes maduixes que es veuen molt boniques. Quan val? Aquestes madeixes estan molt fresques i costen 2 euros el quilo. Estan Molt bé. molt bones. Oh, molt bé. Està bé. Llavors, posa'm, si us plau, 2 quilos, però has de mostrar-me primer perquè no vull que estiguin xafades. Sí, si vols, poders trobar una. Podria, Estan però molt no. fresques. Llavors, l'agafaria ara. Estan Sí, sí. netes per provar ara mateix, Per tastar, Per tastar. per tastar ara mateix. Sí, sí, tota la fruta està netejada. Oh, O que bé, mare meva, quin treball netejar tot.
Sí, perquè ens gusta que els clientes troben tot és el que volen Sí, comprar. Oh, que bé. Llavors, tastaré una maduixa Estan molt i dolces, ves-me posant, si us plau, 2 quilos. 2 quilos, d'acord? Dos dos quilos, quilos, 2 quilos, sí, Està sí. dos bé, dos quilos. quilos. Molt bé. Molt bé. Ara és Eh, temps. tinc, Ah, tinc unes pomes que estan molt, molt bones també. Estan fresques i molt dolces. doncs t'ho agraeixo molt, però a casa meva no ens agrada molt les pomes. Mm, Millor parla'm de les taronges. Les taronges estan fresques, estan dolces, perquè ara és temps, no? Sí, sí, ara és temps de les taronges. I t'insisto, les pomes, si vol fer una aminada de frutes, amanida de fruites, estan molt bones. Però Les pomes. sí, si vol trobar una també, Oh, me les o ofereixes dues un- vegades, que en tens moltes pomes. les pomes costen 4 per 1 euro. 4 per 1 euro, Molt mare bé de meva, preu, sí, que bé, que estan barat. d'oferta. Llavors, posa'm les pomes, 1 quilo Molt també. bé, 1 quilo, d'acord. Ah, no, és per unitats, As- això. Sí, per Llavors, unitats. quatre, Sí, quatre compra unitats. per 1 euro. Ajá, 4 unitats. D'acord. I les taronges, sí, estan molt fresques i molt dolces també. Quan Eh, val aquesta bossa? Bossa. la bossa, Sí, la bossa la bossa de costa taronja. 3 euros 3 euros, està bé. i està molt bé de, Sí, de preu sí, també. sí, dóna-me-les també, si us plau. I D'acord. una pregunta, aquest meló és pell de granota? Ai, no, si es profesor que es Hay un granota. melón que se llama así, pero no sé si está bien traducido. ¿Sabes qué es una granota, Alicia? No. Una rana. Cuac, cuac. Ah, Hi ha un meló allà que es diu meló pell de granota o piel de sapo, no sé cómo se diga. En català no ho sé també, eh? Segurament Ah, mm, sí. bueno. En ese però caso, el meló. Dóname un meló, sisplau. Dóname un meló. el preu del meló és 5 euros. Estan Oh, mare meva, que car. escassos els melons i sí, sí. I, i Ah, així com per preguntar, quan val les síndries? les cindres estan molt bé de preu. Costen 4 euros. Oh, I que bé, estan les molt, sí. síndries. I ara, com és l'estiu, està molt bé per menjar això. I dóna'm, Estan please, molt si us fresques. plau, dues síndries. Dues cindres, d'acord. I què més? Què més pot ser? Les peres? No t'agraden les peres? Les Ah, peres sí. no m'agraden molt, però Bueno. les pinyes sí que m'agraden molt. D'on són Pinyes aquestes també pinyes? Perquè estan molt, molt fresques i no les molt, No molt n'hi cultivo. ha, dolces. Aquí no n'hi ha. Aquí no n'hi ha, eh? D'on són aquestes pinyes? Aquestes pinyes traen, Les en, importen, Les porten, les les porten. porten. las portan d'Equador. Tu, Oh, em sembla que tu eres d'Equador. sí, per I això saps que m'agrada la... les pinyes d'Equador, de la costa, estan molt dolces. Oh, que bé. Sí, sí. M'agrada molt la fruta exòtica, perquè sóc de l'Equador. So, digueu-me, quan val Digue'm, la pinya? digue'm. Per a tu, Digue'm, per a tu podria deixar en 5 euros també. Va, oh, 5 euros per a però, tu. però pinya mata meló. Llavors dona'm una.
Perfecte. Què Crec que més? això seria tot. Quant és el total? D'acord, és 2, 3, 6, mm, de 7 euros. 17 euros. Però se m'ha oblidat preguntar pels plàtans. Tens Plata- plàtans? Sí, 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 tenim plàtans també. Aquests plàtans són ai, De Canàries. de Canàries, sí. Sí, sí. De Canàries i estan molt, eh, quiero decir, muy ricos, Molt bons. molt bons, també. I Està bé. costen la I mà, el preu? la mà costa 6 euros. Oh, mare meva, que car. Dona'm només 3 unitats. Quant val 3 unitats? Oh, 3 unitats Quant- seria 2 euros. 2 euros. Està Sí. bé, està bé. Llavors eren 17 més 2 euros, Este, 19. 19, I què, 19 i euros. què em donaries per aquest euro que em sobra? No Una vull pera, una una, pera, una pe una pera. pera, mare meva, no. 2 peres. Vinga, vinga, una pera i una poma. Està bé, està bé. Tracta. D'acord. Llavors, serien 19 euros. Amb la pera i amb Amb la la poma. pera i amb la, sí, i amb la poma. Sí. Llavors dona'm 2 peres i 2 pomes i et donaré 20 euros. Oh, perfecte, m'ha encantat venderte, ¿sí? Vendre'l, sí. Venderte las fruitas. Així que per això està bé. Per 20 euros, 2 peres i 2 pomes. Molt bé, moltes gràcies, moltes gràcies. De gust. Tornaré a vindre i, i vindré a buscar fruita exòtica. Moltes gràcies, adeu. I quan necessiteixes, nosaltres estem per aquí. Moltes Gràcies també. gràcies. Ens veurem aviat. Adeu. Adeu, adeu. Adéu. Fins Adéu, aviat. que m'he despistat. Molt bé. Bona vendedora i bona compradora. Jo sóc d'aquestes iaies que van i testen la fruita abans de I, comprar i tasten la fruita. i tasten la fruita. Ah, Sí, sí, però bé, molt bé totes dues. Mm, Què pots escriure tastar? I Tastar? ara ho escric, aquí fem un repasset. Però molt bé totes dues. Clar, és que heu fet un diàleg molt... Hem fet diàlegs així molt oberts. Molt bé, superbé. Va. Sí, però tu també, Lígia, tu també ets bona venedora. i em costa molt. Crec que és bona venedora. Mira, a veure, mira. Um, Albert voler és molt important. Eh? Sí, la Albert que voler, tinc que no el vam d'allò. repassar. I tu, teníem el verb que m'estaves dient també, repàs, no? Bueno, Mhm. no has repassat, no? Bé, una mica coses a revisar. El verb voler, i tu em deies el verb tastar, eh? Tastar. Va. Ah. Mhm. Aquest des de la primera conjugació és molt fàcil. Tots són molt fàcils de la primera. Són regulars menys dos, eh? Que és anar i està, la resta són tots iguals. A part de anar i tastar, i ja està. Llavors, tastar, jo tasto, tu tastes, ell tasta. Són tots els verbs de la primera conjugació. En canvi, voler, com quasi tots els de la segona conjugació que van amb bé, és irregular, però ja el sabeu bastant. Vinga, va, jo vull. Jo vull, Jo vull. jo vull. Jo vull, eh? I això, aquesta Jo sí que, vull. Vull. la ella aquesta t'has de fixar una mica per Jo vull. Vull. interioritzar-la. Jo vull, però ho fas molt bé. Jo vull.
De vegades se t'escapa l'altre. Jo vull, Jo vull. jo vull. Vull. Tu, Tu vols. Tu tu vols. vols. Ell, ella, vostè, Vol. vol, perfecte. I vostè... Ah, no. Nosaltres Altres volem. Em. volem vi. I ells volen. Vosaltres voleu. Perfecte. Vosaltres voleu? Ah, nosaltres, vosaltres. Ah, Nosaltres, vosaltres, perfecte. Nosaltres, vosaltres. I ells i ells volen. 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 Ah, ells o elles volen, Que és igual, aquest verb, aquesta persona es conjuga igual, no? Amb volar i amb voler. Ah, sí. Ells volen, Ells volen. volen. Yo. Pero ahí ¿cómo se dice Jo ahí? vull, Bueno, jo volo, Jo. perquè volar és d'aquesta. ah, yo testo, yo volo. Això volo, Volo, volo. volo. Ok. Però estem amb aquest, que és molt important. No, no, sí, sí. No ens despistem. Yo, I aquest és un dels verbs aquests Jo que és molt important. Voler, què més teníem? A veure, també teníem... vull. Um, ha sortit a punts, Al País Valencià és molt normal dèsset. I això sí que ho deuen dir a Benicàssia. Sí. Dèsset. Dèsset. I dels bolets, algunes parts del País Valencià en diuen esclata-sangs. Pots comprovar-ho. Esclata-sang. wow. Mm. Yo del desert. És 17. Ah, Dice. 17. Mm. Ah, 17. Exacte. Wow. 17 i Sí, 17. sí, però sí, És escolta. semblant. Sí, Sí, no? sí, sí. Eh, això era... Aquest verb era molt important. Mm? M'agrada. I després que ha sortit això, no? Això no ho havíem preguntat, no ho havíem vist l'altre dia. A quan van els bolets? A quan van? Perquè allà sempre són tipus diferents de bolets, no? Els rovellons, a quan van els rovellons? Un tipus de bolet. I després... Ah, molt bé. Molt bé, ja us posaré algun deure perquè són alguns dies. I què tal que menjareu bé o què aquests dies? Tu, Lígia? No he Menjareu bé escoltat? aquests dies o què? No, no, ja no. Ja és les dues... Ah, no. Ah, no, Tres. ara te'n vas a dormir. Sí, sí, ara te'n vas a dormir, pobreta. És molt Bona tard nit, per Lígia. menjar. Bona nit. Sí, no, El no. proper dia sí que ja veurem una mica de gastronomia catalana. La D'acord. Lioli. Sí, Ai, l'alioli. sí, sí. Està molt bo, Sí, és l'alioli. una mica... I continuarem comprant. Vinga, bona nit. Bon profit. Bona nit, moltes gràcies. I bona nit. Moltes gràcies, Cristian. Gràcies, Ens Pepito. veurem, ens Adéu. verem aviat. Vinga, fins Sí. aviat. Adéu. Adéu.